entrenador del Barça. Vale, és una professió d'altíssim. A veure, la d'aquesta... Hey! Jo vull ser... Bona tarda. L'escola. Sant Fric, que pots? Hauria de venir ara mateix a buscar-lo. En sèrio, pois? Ja tenim la tarda feta i dreta, me cago en l'os. Ja que hi som, jo voldria parlar... de la flauta. Això de la flauta ho hem d'arreglar. Família, jo crec que pares i mares, què feu els dimecres a les 5? Podríem involucrar, anar amb els crios a tocar la flauta. Sí o no? Aixequem la mà, va, aixequem la mà. Jo m'he après una cançó i diu... Ja que hi som, parlarem també de les cantimplores, no? Família, gràcies, i jo crec que es mereixen un gran aplaudiment els pares i les mares que comporten l'AFA, l'AMPA, o com li vulguem dir. Grans esforços per un agraïment que no sé si és per tots, però jo...
altra. A mi em preocupa la piscina. Per què tenim que anar a Catalunya? Que està molt lluny. Mira, sabeu què us dic? Que fins aquí que tarda. Marxem i tirem una mica més enrere.
prohibir les ampolles de vidre. Sabeu? Són un problema. I després, també el que faria, per amor, i per solidaritat, el que faria seria tornar a posar els cotxes en circulació, els carrelades, saps? S'està passant. Oh. Digue'm. Va, vinga. Com sento aquest amor de vosaltres! Doncs jo el que faria... jo compraria la muntanyeta i la regalaria a l'escola, perquè un compromís és un compromís. Us estimo. El taller de cicloestil, per ja fer pamfletos d'amor i felicitat per tothom! Uf, com sento aquest amor dins meu, cap a tots vosaltres. Aquest taller no és per a mi, és només pels pares que venen a la nit a l'escola. Però és que els de cinquè van corrent i sempre arriben abans i primegen uns quants pamfletos. Mireu aquests. En aquesta escola s'ensenya a pensar. Oh. Pensar! A pensar i no què pensar. Ei! Vinc a buscar aquesta classe que anem a l'horta a buscar unes fulles de... Maria, com era jo? La Fàbrega, la Fàbrega. Escolta, sabeu què us dic? Que conec una altra escola on cultiven molt millor que aquí. Va, i va. Au, vés, no pateixis i et guardarem un lloc per quan vulguis tornar. Però... Ai, mare! Que veig aquí! Ai, però quina cosa més petita i més cucatona. Però si són polls! Ai, no pateixis, que ara truco a casa, que et vinguin a buscar. Els estimem, els pols, també. Piticlim, piticlim. Digui'm! Hola, bon dia. Bon dia. M'encanten els polls, m'encanten. Mira, la meva xurri i jo, quan arribem a la nit i traiem els polls, ens posem supercatxondos i fem l'amor i el sexe tota la nit. I ja parlant d'això, jo voldria parlar de la guitarra. Famílies, hem de fer alguna cosa amb la guitarra. Jo crec que si ens involucréssim els dimecres... Què feu els dimecres a la tarda? Podríem juntar-nos a tots? Podríem... Allà ho hi ha, home, estic parlant jo. Hombre. Podríem juntar-nos a tots i fer la guitarra i miraríem per als nostres fills, per sentir l'amor, per sentir-nos a vius. All you need is love! All you need is love! All you need is love! Love, love is all you need. Discúlpeme, señorito, discúlpeme, es que soy... Señor Ense, acabo de aterrizar. Pero esto de la piscina, ¿por qué vamos a Cataluña? Ay, está tan lejos la piscina. No, ya tengo prou, ¿eh? ¿Sabeu que os digo? Que fins aquí que tarda. Marchem y tirem una mica más enrere. A ver,
Jo voldria navegar fins a l'oest i descobrir Amèrica! Amèrica! Diuen que cap a l'oest no hi ha res. Però si vols anar feliç, di tu mateix. Digue'm, Jaume. Jo seré conqueridor. I conqueriré Mallorca, conqueriré València, conqueriré l'Urgell, conqueriré Montpeller. Branca! I per acabar, conqueriré la Montanyera. I tu, Guifrem, jo? Apairé el talús i l'annexionaré a l'escola. Un altre cop amb el talús. Calla, oblida't. Bé, silenci, que ara ens toca fer els ambients d'homenatge. Plau que avui venen dues persones que seran nous professors. Així que, sisplau, endavant. La meva vida a l'ensenyament i qui me dedicaré de nou a 5 o... Bé, a veure, qui diu de nou a 5, diu de nou a 9, perquè jo de dormir i tenir qualitat de vida està sobrevalorat. I m'hi dedicaré amb cor i ànima perquè els nostres alumnes tinguin valors i siguin millors persones. Ho juro. Juro que... Bueno, això de jurar ho hauríem de mirar, perquè això és una passa d'escena de declaració d'intencions. Si miréssim el diccionari i miréssim el significat del que vol dir jurament, doncs més de menys. A veure, que no tenim tot el dia. Escolta, que conec una altra escola, que no fa un jurament amb un nou mètode, molt millor. Tornem-hi, sisplau, enllacem-ho ràpid. Pel poder que se m'ha donat, jo us declaro professor i professora de l'Àngels Garriga. Visca! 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 Ai, pont d'amor! Està medio muerto, eh? A veure... Colom missatger, la colometa missatgera, perquè arribi els del teatre. Visca el teatre! Visca! Pois? Altre cop pois? Això ho guardaré per aquí, saps? Bueno, doncs res, si hem de passar la pesta, doncs passarem la pesta, no? Com ho veieu, nois? Això del medievo està tot sobrevalorat. I com no... Ui, mira tu que se'n cau el vestido, tu. Parlarem de l'arpa. Jo crec que hi hem de trobar un què, això de l'arpa. Ens hem d'involucrar, família. Com veieu el dimecres, que fem pares i mares? Fem l'arpa, Jo, a sus mercedes, les voy a cantar una canció. A ver si les gusta, Si no les gusta, pues también,
la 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 la. Si hablo de cariño, de caricias y de amor, dicen que soy poeta y también señor. Si por el contrario hablo de fornicar, dicen que soy un guarro y me miran mal. No sé qué es lo que pasa con esto del hablar. Si entiendes lo que digo, como lo diga, ¿qué más da? Somos todos actores flipando en colores. La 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 la. A mi em preocupa els banys àrabs, perquè els tenim tan lluny. Sempre igual. Sabeu que us dic que fins aquí aquest acte. Tirem una mica més enrere. M'agradaria
fer els homenatges de delegats, que avui tenim dos nous persones que ens ajuden amb dos monitors que ens ajuden a l'escola. Em diuen que l'altre dia li vas donar un cop al cap amb una pedra a l'Augustus. Sí. Però és que això va ser perquè em va dir que era un bàrbar. Mi bàrbar tiene tres pelos, tres pelos tiene mi bàrbar. Saps què passa? Aquesta era la primera pedra de l'edifici que anava al talús. I ara haurem d'esperar 10 anys més. Mira, jo, això de solucionar els conflictes parlant, no em sembla una bona idea. Jo crec que és molt millor allò de llançar els nens als lleons. Home, Antonio, tu i jo hem decidit dedicar-nos a l'ensenyament per tal d'ensenyar als alumnes un ensenyament amb valors, que aprenguin a pensar, ment sana, incorpore sana. Bé, ja que estem amb aquesta nova manera de fer, que es diu democràcia, jo agraeixo les vostres opinions, però al cap i la fi, aquí farem el que diu el claustre. I el que ha dit és que tallar-li una mà! Sisplau, Clemència, sisplau! Sisplau, Clemència! Ah! Diòculus! Això porta la festa! Tira, tira, ves, de la Maia en parlarem un altre dia. Vaig a trucar, vaig a veure com fas perquè vinguin a buscar. Estimada família, els diòculus no ens agraden gens a l'escola. L'hauríeu de venir a buscar el més ràpidament possible, abans que ens infecti la resta de l'alumnes. Opa! Vaya con los mensajeros, ¿eh? Esto tenía una apertura aquí. ¡Pióculus! ¡Más pióculus! Bueno, seremos de la peste. Pero yo lo que he venido a hablar es de la lira. Algú hauríem de fer amb la lira. Què feu els dimecres, família? Futbol, ma! Futbol! Oh, que pesats aquests nois amb el futbol, eh? Piscina! Doncs... Piscina! A mi m'agradaria cantar amb tots vosaltres una cançó amb la lira. Eh? Què hi penseu? Som-hi do o no? No. Sí? Sí, no m'he equivocado. Ah, bueno, però és que estàs cada època igual i ja n'estic tipa. Doncs jo estic molt preocupat amb el grec. Fa molt poques hores de grec. Alea, ja que és. A mi em preocupen les termes. Per què tenim que anar a les termes, Catalònia? Trobo que estan una mica lluny. Mira,
Encara no s'espera? Pedres, podíem quedar els dimecres per...